Anem amb la sisena part de Medicina i Art, una relació arrelada, sisena i última part. Comencem amb les lliçons d'anatomia i autòpsies. Primera cosa que us passo aquesta imatge de les catacombes de la Via Latina del segle IV. Aquestes catacombes van ser descobertes el 1955 i en un luneto, és a dir, en un espai pintat, es troba diversos personatges grans, se'ls mostra com d'edat, les barbes sempre fan la idea que són grans, hi ha una persona més gran que ensenya a d'altres més joves que estan asseguts, com en un banc, i llavors hi ha un home en el centre que és un senyor, que és el cadàver, diguem, que estan explicant al doctor mestre, diguem, als metges alumnes, com és l'anatomia i tot això. Això és una lliçó d'anatomia pintada en una catacomba, fixeu-vos, això segle IV, bastant primerenca. Si anem cap a l'edat mitjana, trobem aquesta Anglicus, estem al segle XIII i veiem què és això? És una taula de dissecció. Ja veureu amb el detallisme propi de la pintura gòtica. Molt dibuixística i amb molt de contorn. Altres imatges medievals, aquesta de la Universitat de Montpellier, també medieval, amb més poc naturalistes, com podeu veure, o aquesta de Bartolomé Passarotti, Miguel Ángel en una classe d'anatomia, on es veu a l'artista que havia d'aprendre anatomia perquè si no consideraven que eren poc... Era perquè per aconseguir el naturalisme, el realisme en les seves pintures, els pintors havien de saber d'anatomia i tal. I llavors assisteix en una classe per aprendre. És una pintura que està datada cap al 1569 i, bueno, el curiós és això, és una lliçó d'anatomia on el pintor hi assisteix. Aquesta tan coneguda, la lecció d'anatomia del doctor Tulp, lecció del 1632, de Rembrandt. El doctor Tulp era una eminència a Amsterdam, va ser el primer anatomista en el gremi de cirurgians, i aquí veiem un grup de cirurgians, el 31 de gener de 1632, llavors en el mig veiem un cadàver, el mort. El mort és una persona que havia estat condemnada a la forca. Llavors, el que feien els botxins era amagar els cossos ràpidament, perquè tot això no estava permès, però com la gent que havia passat per la forca se'ls considerava que tenien propietats curatives i a més eren aquella gent que no tenia familiars i tal, o sí, però, bueno, eren com no bona gent, diguem, no sé com dir-ho, eren els cadàvers que donaven als metges per treballar-los. Això no és més que un retrat en grup, i sempre està l'ambigüetat de Rembrandt, on hi ha la vida de la gent jove que està estudiant i la mort. I veiem com el propi doctor Tulp, amb la seva mà, belluga els dits, tal com es belluguen els tendons que amb els fòrceps, amb les tisores, diguem, amb aquestes pinces, separa i explica als alumnes com funciona. Com sempre, Rembrandt, fantàstic i meravellós. Igual que en aquesta altra lliçó d'anatomia també de Rembrandt, que és una pintura, lecció d'anatomia del doctor Joan Deiman, és del 1565. Aquesta pintura va patir un incendi i llavors és una part de la pintura, només el que esteu veient. Llavors havia tingut molt d'èxit amb la de Dr. Tulp, que és molt més coneguda, i aquí continua amb el seu característic claroscur i veiem com el que estan ensenyant al doctor és que està aixecant com diria, la pell del crani, perquè ho entenem. Seguim amb lliçons d'anatomia d'altres èpoques, ja del segle XVII, del Thomas Keithe, aquesta lliçó d'anatomia amb aquest esquelet i aquests doctors amb aquesta gorguera. Qualsevol home o dona dels Països Baixos en aquesta època sense aquesta gorguera blanca s'hagués sentit com nu. Aquesta lecció d'anatomia d'escola italiana del segle XV és un gravat, això, ja veieu la diferència per les èpoques del realisme, del naturalisme en una cosa i en l'altra. Aquesta del segle XVII també és un gravat del segle XVII, vaig ensenyant-vos. I altres curioses com aquesta lecció d'anatomia del doctor Frederick Ruisk del segle XVII de Jan van Eyck, també un pintor holandès, on el que està ensenyant és l'anatomia d'una criatura. I amb la particularitat que al costat veiem hi ha un nen que ensenya un esquelet d'un nen. Vull dir, fa aquesta referència. Continuo. I d'Adrian Baker, lecció d'anatomia del doctor Ruisk,
una altra anatomia, amb aquest cos que quasi és un escorzo que surt cap a l'espectador. D'Agustín Ferrer Perrin, classe d'anatomia del doctor Alfred Armand Louis Marie Belpeau. Estem ja quasi al segle XVIII i veieu, canvien els estils, però sempre gent mirant-se això i sempre consisteix generalment en retratar a un cirurgià famós amb el seu alumnat o un cirurgià famós que vol ensenyar al seu alumnat aquestes classes. De Cornelis Trost, la lecció d'anatomia del doctor William Roel, simplement ara ja el que estem veient són més exemples. O aquesta de Gabriel von Max, l'anatomista, que és del 1869, i que, clar, aquí veiem aquest home que té el cos d'aquesta dona jove, la bellesa morta, i és, bueno, té a veure amb les característiques de la pintura romàntica, lo sublime i tot això, que ara no ens parem a explicar, però és una pintura molt evocadora. D'altres èpoques, tant Arnold Belkin com Paul Cézanne també tracten el tema del metge, el Belkin amb aquesta estètica quasi cubista, si més no geomètrica, i el Paul Cézanne amb la modulació de les formes geomètriques, cilindre, cono i esfera. En altres cultures, de Takashi, aquesta autòpsia del segle XIX, veiem la cultura japonesa també tracta aquest tema, evidentment. Altres classes d'anatomia medievals, aquesta de la Universitat de París. I si anem a èpoques més modernes, aquesta lecció d'anatomia del doctor Serrat és una lecció d'anatomia feta entre l'any 1994 i el 1999 i és d'un pintor que es diu Javier Joven. Aquest senyor, Javier Joven, va ser llicenciat de les arts en art per la Universitat Politècnica de València. I aquest doctor Serrat, és un doctor de la Universitat de València, de la Facultat de Medicina. I aquí sí veiem uns estudiants més anys 90, no? Apareix una dona, això ja veieu, simplement per l'estètica. I també, tot, amb el mobiliari entorn, les persones, les bates, tot. Això és un pintor, Ethan Wagon, que és actual, això és una pintura de 2007, Lecció d'anatomia, però tot i així és una lliçó d'anatomia que recorda molt, molt al Renaixement. És molt inquietant, té un estil molt particular. De Susan Dorothea, la lecció d'anatomia del doctor Brian Freeman és del 2012, és una pintora australiana aquesta, i també tracta aquest tema, ja veieu, estils actuals, molt colorista i amb una paleta molt curiosa. I de nou és un doctor Brian Freeman, vull dir, algú que té càtedra, perquè ens entenem. O aquest pintor aragonès que es diu Manuel Villaseñor i es titula Ike, la primera imatge que esteu veient, i la segona es titula Habitació. En la primera Ike, la segona habitació veiem la soledat del malalt, però destaco la primera que es titula Ike, en la qual veiem un cadàver sol en una taula de disseccions i és una mica l'estela del hiperrealisme de, per exemple, persones més conegudes com Antonio López. És l'hiperrealisme. És un pintor fantàstic aquest Manuel Villaseñor i en trobem bastants coses en un museu. Hi ha un museu municipal a Ciutat Real d'ell. De Pierre André Brullet, la lecció d'histèria. Aquesta us l'havia de posar perquè no és una lliçó d'anatomia, però és molt curiós perquè aquesta pintura va ser exposada en el Saló de París del 1887 i Charcot, el doctor, era el fundador de la neurologia moderna. Llavors, explica com els patrons de conducta dels malalts d'histèria, generalment dones, es convertien com autèntics espectacles per la gent que hi assistia, per explicar els patrons de conducta. De fet, entre els assistents hi ha gent eclesiàstica, hi ha estudiants, hi ha polítics, hi ha gent diversa. Llavors, en realitat, el que veiem aquí és una dona representada per Blanche Whitman i que està en una etapa d'hipnosi per curar-la de la histèria o crisis epilèptiques o el que sigui. El que no podem deixar d'esmentar és l'erotisme i com els hi posava a aquests barons tenir una femella com ella davant i mostrar-la.
canviem de capítol i ara anem al que són ben bé llibres de medicina, anatomies i llibres de medicina, els llibres amb els que estudien els estudiants. I comencem amb aquesta meravella. Andrea Vesalio era un metge belga que va ser el metge de Carles V i Felip II, ni més ni menys, i llavors aquest senyor va fer un llibre que es deia De Humani Corporis Fabrica, estem parlant, és un llibre del segle XVI, i llavors aquest senyor va acompanyar tant a Carles V, Carles I d'Espanya, V d'Alemanya, com a Felip II per totes les campanyes com a metge particular. Llavors els seus estudis anatòmics es basaven en l'observació directa. Però el que m'interessa com a art és que el De Humanis Corporis Fabrica, que és un llibre que va ser gravat el 1543, es converteix en realitat en veritables obres d'art. Veieu aquests esquelets amb aquests paisatges al fons, esquelets, músculs, va disseccionant diferents parts del cos i és molt curiós. Evidentment, les pràctiques eren dubtoses en aquesta època, hi ha tota una llegenda macabra entorn a aquest personatge, però el que m'interessa són les imatges. Veieu, són una meravella. Artísticament parlant, els dibuixos són una meravella. De fet, dibuix i medicina, o sigui, doctor i dibuix i dibuixant sempre han anat lligats, igual que els arquitectes. Aquesta autòpsia us l'he posat perquè representa, és un anònim italià del segle XIX i representa el Vesalio fent una autòpsia. Per això us l'he posat per curiositat. És una pintura, clar, ja del XIX, molt posterior. Aquesta és una anatomista italià que es deia Realdo Colombo, nascut a Cremona, i també veiem els deixebles, és un dels primers deixebles de Vesalio. De Thomas Bartholin, Historiarum Anatomicarium Raiorum. Disculpeu-me la pronúncia en llatí. És una obra del 1654 i el mateix que he dit amb el Vesalio. És absolutament una meravella en quant a dibuix. A més, aquest doctor, el Thomas Bartholin, va ser el descobridor del sistema limfàtic, ni més ni menys. I la gran obra seva i els seus manuscrits es troben intactes. També d'Eduardo Fialetti, el Tabulae Anatomicae de Juli... Veieu també aquests dibuixos d'anatomia que són fantàstics, no? Explica d'una manera fantàstica, mai millor dir, com a adjectiu, no? El que hi ha dins dels cossos, no? Però fixeu-vos, per exemple, el cos de la dona, veiem una dona embarassada, no? No és gaire real, però si separes pots veure a la dona sí que és real, no? És com per indicar que hi ha alguna cosa dins. Evidentment, els que són més coneguts són els dibuixos de Leonardo. Leonardo, com us he dit abans, a l'home del Renaixement havia de conèixer l'anatomia per poder ser realistes en les seves pintures. La major part d'aquests dibuixos són propietat de la reina d'Anglaterra, de la casa dels Windsor, i són una meravella i es veu que, jo no hi entenc gaire d'anatomia, però es veu que el grau de realisme per als mitjans que tenien en el moment és impressionant. El Néter. El Néter aquesta és l'anatomia que avui en dia a la biblioteca prestem. Els estudiants de medicina actuals, aquí teniu el llibre, aquest Néter, està sempre prestat, tenim 2 o 3 exemplars i sempre prestat. I el Néter, el Frank Néter, era un dibuixant fantàstic. Estem parlant d'un senyor que va morir l'any 91 i va ser metge, artista, anatomista, estadounidenc, i conegut sobretot per aquest atles d'anatomia humana, que és una meravella. Dibuixísticament parlant, és preciós, amb aquesta estètica 60. Avui en dia es fa servir, ja us ho dic. No podia deixar de posar aquest home anatòmico de les muy rocas horas del duque de Berry del segle XV, que, com veieu, de naturalista zero, i el que ens parla és com els sastres influencien en el cos de la persona. És un concepte radicalment diferent de l'anterior. Per últim, us faré un altre... penúltim apartat. Alguns metges pintors, perquè també no és exhaustiu, però també perquè els conegueu, i ens trobem aquest Henry Tonks. Henry Tonks va estar a la Primera Guerra Mundial amb la Royal Army Medical Corps i va ser un anatomista fantàstic, però encara millor dibuixant i molt bon pintor. Fixeu-vos com ens ensenya aquesta meravella de pavelló on veiem en primer terme un soldat escocès per la faldilla que porta i veiem com estaven distribuïts els llits i tot això.
el més famós d'ell són aquests dibuixos, que són les gueules cassers, que van ser de gran ajuda pels cirurgians perquè van experimentant tècniques per reconstruir els rostres, perquè la Primera Guerra Mundial va ser una carnisseria pels joves, sobretot pels joves de tota la classe social, però sobretot els joves pobres. I els rostres van quedar desfigurats i els dibuixos impressionen molt. De Goldini a Manos de cirujano, fixeu-vos, Goldini és un pintor argentí, absolutament diferent, però perquè és un pintor i metge argentí i perquè veieu que existeix i veieu estils diferents. I per últim, no puc deixar d'esmentar el tema dels exvots, on, els exvots què són? Són ofrenes. Són ofrenes que es depositaven en llocs de culte, en santuaris i això. Llavors els familiars que havien rebut algun don o volien fer alguna petició ho deixaven en allà. Per exemple, aquí estem veient un exvot italià del segle XIX i ja veieu, alguna cosa li estan fent a aquesta dona, a aquesta sagnia, no? O li havien fet. Llavors, també parlen molt de medicina. Aquí veieu aquest d'aquí, on, operazione fatale, diu el miracolo del santo, no sé què diu a sota, una cosa així. I sempre a dalt tenim la referència a Déu, no? La referència divina. Veieu aquest pobre vomitant sang, i els sants metges en allà, la dona pregant, són fantàstics, són populars, tècnicament, artísticament parlant, no són tan bons, evidentment, però són una meravella. I com soy un poco gamberra, clar, aquí us mostro el testimoni d'algú que ja s'ha curat, no? I, ja podeu veure on tenia la malaltia, no? Bé, espero que us hagi agradat aquest Medicina i Art i que us hagi quedat clar que és una relació arrelada i que hàgiu après a mirar, perquè ja us dic que heu vist més de 200 imatges de Medicina i Art. Jo crec que no està malament. Fins un altre dia.